moció la trasllada l'Associació de Víctimes del Metro. És una moció que suposa que a vostès també s'haurà plegat, també la carta, com a Ajuntament, en la que demanen, y diuen textualmente, esperamos que esta moción no sea valorada como un aspecto del color político, sino que se tenga en cuenta el interés humano, social y técnico de las propuestas. Las comisiones de investigación deben de servir a la ciudadanía y no al interés político. Es necesario que se conozcan las deficiencias técnicas, económicas y de gestión que pudieron ocasionar el accidente, con el fin de prevenir nuevos siniestros. Además, el mecanismo de depuración de responsabilidades políticas que se llevó a cabo fue una representación de lo que no debía ser una comisión de investigación parlamentaria. Si no pretenden que aflore la verdad, corregir los errores y que se asuman las responsabilidades pertinentes. No merece la pena invertir recursos económicos, humanos y técnicos en su realización. De cara a la comisión. La comissió d'investigació en el seu moment va ser una total farsa. No aprofitar per a res, sinó per tapar les vergonyes que en aquell moment tenia el Partit Popular i les deficiències que s'havien detectat. I que els informes que s'han ocultat i que han eixit durant el temps i que li tinc que recordar que la mateixa Fiscalia ha reobert altra volta diligències per algo serà. Perquè resulta que estan apareguent molta sèrie de fets que demostraren que al final se feia una gran manipulació. El mateix que fa Canal 9. Canal 9 manipula. I ho dic així de clar, perquè no fa altra cosa només que servir al govern. I en això feu en quant al tema de l'accident del metro. I està continuant fent-ho. I ara el que estan demanant les víctimes és que han passat 7 anys. I el que volen és que se depuren responsabilitats. I que allò que passa, que era previsible i que era evitable, perquè en uns quants milers d'euros s'havien pogut ficar les ballisses que hagueren pogut evitar l'accident, per molt que havia un conductor haguera anat més a pressa o menys a pressa, no se feu. Després, diu, se compraren comboi? Sí. I la meitat encara estan en les cotxeres. Aparcats. Allí estan aparcats, els combois, després de l'accident. Per tant, hi ha un president irresponsable, hi ha una gerència irresponsable de FCV que s'ha vist, i ho han vist tots els ciutadans. És que el que està a la vista no se pot amagar. Ens han enganyat, ens han manipulat, utilitzant els diners públics per a amanyar informes, preguntes i respostes. I tot això té que tindre una responsabilitat civil, administrativa i, si escau, penal. Perquè ahir han mort 43 persones. I és una línia que també s'afecta a nosaltres. Hauria pogut passar hacia propet, passar en l'estació de Jesús, però és la mateixa línia que utilitzem molts veïns de Llíria tots els dies. I això l'associació diu que no se pot tornar a repetir, per molt que el Partit Popular vulgui amagar-ho. I vostès, en aquest cas, com a persones representants d'esta ciutadania del poble de Llíria, tenim que dir-ho, que això no se pot permetre. I sobretot, lo vergonyós que ha sigut aquests dies, i s'ha demostrat en televisió, que fins i tot, després de preparar totes aquestes preguntes i com s'adiestraven a tots, després anaven de farra de dinar a fer-se mariscats. Mentre allà havien estat les persones sofrint i patint dolor. I això ha passat, senyor Escobedo. Vulguin o no vulguin reconèixer-ho. I ha passat. I això té que tindre resposta. I les víctimes no obliden, perquè això està allí i el dolor continua. I ningú dels que estem així podrem saber el dolor que tenen. No ho sabrem perquè cada un sap el que sofreix, aquest dolor. El que sí que poden fer és ajudar-los a que la veritat aflore i que això no torni a passar. I que els responsables i les persones que han manipulat tota la comissió d'investigació, les persones que han manipulat els informes, tots els responsables tècnics i polítics responguen davant de la ciutadania. I això nosaltres sí que tenim l'obligació. Sí, per concloure, esta moció la presenta efectivament el grup municipal de Compromís perquè creu que el que se diu així, les propostes que fa l'Associació de Víctimes, són reals i damunt nosaltres entenem que són entendibles per part de tota la ciutadania, sobretot per tot el comú de los ciudadanos de bien, que vostè diu. Tot el comú de los ciudadanos de bien entén que s'ha fet una investigació i una comissió en fals, una farsa, que se té que tornar a reobrir, perquè hi ha indicis que així no ho diuen. Després, que era un accident evitable, previsible, ho era, i ho vaig explicar. Així diuen que se feu un informe encarregat a HM Sanchís per manipular la comissió. I se manipula, i no és que ho diga jo, és que he en televisió treballadors que estigueren en aquesta comissió que ells mateixos diuen, a mi me diuen el que tenia que contestar. I on tenia que ficar més èmfasis. Fins i tot hi ha vídeos on hi ha qui s'alça de la caireta
Així, perquè consti millor el que tenia que contestar. I això està ahí, i ho té el fiscal. I ja veurem què opina el fiscal d'això. Manipulació total. Que s'han ocultat informes? I tanto, de l'explotació, i això són indicis que han tornat a aparèixer perquè n'hi ha una associació que du 7 anys peleant perquè aquests informes afloren. I poquet a poquet, com ara ja van imputant-los pràcticament a tots, a la gerent també l'han imputat, doncs n'hi ha gent que diu, a mi no vull que me pillen, i ja va soltant l'astre, i els informes han aparegut. Després n'hi ha un informe FHV on s'indica que no existien descarrinaments premis, quan això no era així, havien succeït. Després un altre document on s'indicava que aquest també tindria diverses averies abans de l'accident, 13 dies abans, i això s'oculta. I també el llibre d'averies, que desaparegué totalment. El llibre, suposo que tindria una còpia també desaparegué la còpia. Home, que desapareguera en violent l'accident, possible, quan trobaren coses xicotetes insignificants. I que tot un llibre desapareguera, doncs no sé cremar, vull jo, que desaparegué el llibre. I la còpia també desaparegué? Doncs mire. Per tant, n'hi ha molts indicis i moltes coses que ens duen a dir que s'ha de reobrir una altra comissió d'investigació. Però una comissió de veritat, no la farsa pantomima que se feu en aquell moment. I després diu que no és ètic jugar en el dolor de les persones. Mire, el que no és ètic és que s'intenta canviar treball per dolor. I això, en el seu moment, hi ha gent que ho feu. I això, sols una paraula, de ser un miserable. Així n'ha de clar. I això ha passat. I aquestes persones, igual que el president Camps, que no se digna a rebre les víctimes durant tot el seu mandat, fins que al final cessà, doncs resulta que aquestes persones, com a mínim, tenien que haver assumit la responsabilitat política i haver dimitit. I no feu ningú. I mira que això ha passat en altres governs, que ha hagut tragèdies també on ha mort moltes persones. Jo me'n recordo l'última, la de Guadalajara, la de l'incendi. Tindria culpa la consellera de que uns li pegaven foc a d'allò i moriran allí, crec que foren 11 persones? Doncs no tenia culpa, però assumir la responsabilitat, dimitir i se n'anar. Cosa que el govern valencià no ha tingut aquesta decència de fer aquestes coses, sobretot els responsables directes, que era el conseller de turno, en aquest cas la directora de FHV i en cas el president, que tampoc va rebre les víctimes perquè estava dedicat en altres pastos i en altres menesteres. Per això nosaltres entenem que el que proposa l'associació de víctimes és totalment lícit, que ho demanen i sobretot necessari de que se faci. Per això la presentem. Nosaltres feia temps que no parlàvem d'aquest tema en aquest plenari, però creiem que toca i sobretot després del que hem vist, que ens tenia que caure tots la cara de vergonya, nosaltres com a representants públics el que tenim que dir és que se faci justícia, que se isca i aflore la veritat i que aquesta comissió se torni a reobrir. Moltes gràcies.